companyia de Titelles i que ara recentment s'ha recuperat la colla i per tant per nosaltres és tot un plaer poder-los tenir per primera vegada aquí a les festes de Sant Josep d'Oriol i donar-los la benvinguda a les colles geganteres de la ciutat. Ells són el gegantó Madí i els gegants l'Estavet i les Nolletes, gegants de Sant Madí.